Els pensionistes són en algunes llars els que sustenten l'economia familiar. Hi ha casos en què el sou d'un treballador és inferior a la paga dels jubilats. La pensió mèdia en el any 2017 era un 7% superior al salari mèdi en Espanya. Los salarios medios han bajado muchísimo, sobre todo los salarios bajos, las pensiones se han mantenido y vemos en muchos casos familias en España en las cuales el pensionista es el que mayor aportador de renta en toda la familia. L'any 1985, per cobrar el 100% de la pensió, un treballador s'havia de jubilar als 65 anys i haver-ne cotitzat 15. A partir del 1997, la cotització va passar als 35 anys i des del 2011 es comptabilitzen 37 o 38 anys i mig treballats, segons si el treballador es jubila als 65, 66 o 67 anys. L'idoni seria que es tingués en compte tota la vida laboral. Antiguamente no se tenían ordenadores, hoy se tiene una capacidad informática y pese a que uno pueda tener centenares de contratos temporales encadenados, sí es posible mediante el sistema informático calcular la cotización media durante toda su vida laboral. A Espanya, la mitjana de les pensions mínimes contributives, és a dir, dels qui han treballat durant anys, és de gairebé 800 euros i les màximes de 2.500 euros. Superen aquestes pagues Luxemburg i Noruega. Segons els experts, l'executiu central hauria de modificar el sistema de pensions perquè de cada vegada la gent és més vella i amb manca de coneixements. Les persones cada vegada viuen més i el propi sistema tiende a ser deficitario. Y será más deficitario porque la pirámide de población española es una pirámide que se está invirtiendo y cada vez hay menos contribuyentes y cada vez hay más personas que tienen derecho al cobro de una pensión. El govern actual i Podem han acordat aquesta setmana que les pensions es revalorin segons l'índex del preu del consum, l'IPC, i que les mínimes i les no contributives pugin al 3% el 2019. Pugen les pensions encara que tímidament i els jubilats asseguren que ni ho noten. Molts han de fer malabarismes per arribar a final de mes, com na Blasa, una vídua de Sa Pobla. Hacer un olla de lenteja de lunes hasta el jueves o el viernes. Hacer un potaje de judía blanca es igual. Y a comer comida fuerte a mediodía y por la noche pan y aceite, si te llega. En aquest bar del casal de Can Bardal, la paga és una conversa recurrent. Llegeixen al diari l'anunci del govern que augmentaran les pensions. S'ho creuen, però insisteixen que no serà suficient per arribar a final de mes. El diari diu 3 euros per 3%. I que són 3 euros per cent. Que se rebaixin la meitat de paga a ells, que la donin als pensionistes, que ells són dueños de força de paga, ells mateixos, i en altres mos deixen la paga. La majoria tenen la casa pagada i això els alleugereix, però estan enfadats i no entenen per què cotitzen tant d'anys. Ara que el cost de la vida puja, les pensions no s'equiparen. Estan baixa, els gastos han pujat molt i la paga no. Molt de bla bla, bla bla, però hechos pocos. Un altre jubilat viu de la seva pensió i la de la seva mare. Suma a final de mes 900 euros, suficient diu, però podria ser millor. Al que tiene una pensión bajita, que a veces no pueden tirar, que le suban, que puedan vivir. Ahora, el que la tiene harta, por lo menos que pague más. A Espanya hi ha 8.700.000 pensionistes, segons dades del Ministeri d'Ocupació, i la població actual és de 46 milions i mig d'habitants.